Pues jo tenim entre el meu company i jo tenim pensat que l'aplicació pues, sí, pot tenir futur de cara al turisme i que si no haguéssim entrat cinc primers, que no és el nostre objectiu, que diríem, però si no hi queden, pues, també acabar el projecte que estem fent perquè funcioni ben bé i poder-lo penjar a qualque puesto perquè funcioni damunt qualque màquina o això.